Desenvolupaments. En geometria, el desenvolupament pla d'un poliedre és un dibuix sobre el pla format per un conjunt de polígons units entre si per arestes que es pot plegar per esdevenir un poliedre. Anem a veure uns quants exemples. El desenvolupament d'un tetraedre serien aquests 4 triangles que, si els pleguem, ens donen aquesta figura. O d'un cub o hexaedre format per 6 quadrats que, si els pleguéssim, ens donaria aquesta figura. L'octaedre, format per 8 triangles, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, que si ho pleguéssim aconseguiríem l'octaedre. El dodecaedre tindria aquest desenvolupament, que serien els 12 pentàgons, que al plegar-los ens donarien el dodecaedre, que sembla una pilota, i l'icosaedre tindria aquest desenvolupament, que són 20 triangles, que al unir-los ens donarien també aquesta mena de pilota. Els prismes també tenen els seus desenvolupaments, per exemple, aquest prisma de base hexagonal, doncs serien aquests 6 rectangles i 2 bases hexagonals, 6 rectangles, perquè l'hexàgon té 6 costats. O una piràmide de base pentagonal, que seria un pentàgon regular amb 5 triangles exactament iguals. 5 perquè el pentàgon té 5 costats. El desenvolupament d'un cilindre i d'un conus, en el cas d'un cilindre seria una circumferència, un rectangle i una altra circumferència. La base d'aquest rectangle seria la longitud de la circumferència. I en el cas del conus, aquest sector circular hauria de tenir la mateixa distància longitud que aquesta circumferència.